L'artista plàstic multidisciplinari ebrenc Àlvar Bonet mostra la seva obra que porta per títol La ficció de la matèria a la sala Infant Pere del centre de visitants de l'Hospital Coll de Balaguer de l'Hospitalet de l'Infant. L'obra d'Àlvar Bonet va des de la pintura matèrica fins a l'escultura, integrant elements de l'entorn com el ferro i la terra. En part hi ha elements que se suposen que són però que no són. Una vegada t'atances i ho vas veient, veus que en realitat no és allò, saps? Vull dir, ni en molts moments una cadira pareix de ferro però no ho és, d'acord? Llavors, des d'aquí sorgeix la ficció de la matèria també. Vull dir, elements descontextualitzats que fora del seu àmbit, vull dir, agafen una dimensió diferent. Es tracta d'una retrospectiva dels darrers 10 anys. Hi han utilitzat diverses tècniques, des de l'estampació, el gofrat, tots són elements de gravat, no? També hi ha alguna cosa de matèric. La mostra es va inaugurar el dissabte 22 de juliol a les 8 del vespre i va començar amb el Parlament de la regidora de Cultura i Patrimoni, Núria Ortiz. Tot seguit, després d'unes paraules de l'artista Àlvar Bonet, Javier Caballero Ja va fer una introducció de l'obra creativa amb el so del clarinet de Miquel Àngel Marín. Els interessats podran visitar aquesta exposició de 11:15 a 14:45 del matí i de 6 a 9 de la tarda, de dimarts a diumenge fins al 30 de juliol.